Des del 2015 estem col·laborant amb el programa del Banc Farmacèutic per ajudar aquelles persones que tenen dificultats per poder pagar la medicació que el metge, tant sigui el metge de família com els metges especialistes, els hi recepten, perquè consideren que les han de prendre per poder mantenir la seva salut. Algunes d'aquestes persones li expressen al metge la impossibilitat de fer aquest tractament per no tenir motius econòmics i és el metge o la infermera que ens els deriva perquè el treballador social pugui fer una valoració social i s'asseguri ben bé de que aquella persona té el perfil i la situació de necessitat social que la fa candidata a poder optar a aquest programa i d'altra banda facilitar l'encaix també amb Banc Farmacèutic, que és l'entitat que proveirà d'aquesta medicació a través d'un circuit normalitzat a la farmàcia. El treballador social s'encarrega, per tant, de fer la valoració social, de que aquest ajut arribi veritablement a les persones que ho precisen i de fer el seguiment perquè aquesta persona pugui regularitzar la seva situació l'abans possible.